Aquest any hem de dir que tot queda a casa. A l'Antonio Barrero ha presentat el boi, a l'Anna li fem un reconeixement i la Pilar Franquet és la pregonera d'aquest Sant Bartomeu 2017. Molts de vosaltres ja coneixeu a la Pilar Franquet Perelló. Nascuda a la Bisbal de Falset, ha estat mestra de l'Escola Salvador Espriu durant 35 anys. Els que la coneixem només podríem dir coses bones de la Pilar, ja que ella té moltes qualitats. Entre elles, la passió per la seva feina i el compromís per la cultura, especialment a Roda de Barà, on ha participat i participa activament en activitats tan festives com culturals. Tot i estar jubilada de la seva feina, ella continua anant a l'escola, on encara hi té molt a aportar. Segurament, quan la Pilar va arribar a Roda per primera vegada, una Roda molt diferent al que avui coneixem, es va endur una impressió. Esperem que ens l'expliqui. Tenim moltes ganes d'escoltar la Pilar perquè és coneixedora de Roda de Barà i perquè segur que serà un pregó proper i preparat amb molta il·lusió, també amb alguns nervis. Pilar Franquet, t'escoltem. Endavant. Pels alumnes de 5è i 6è. Allí
per néixer els meus fills de dia a dia. Recordo també l'acollida del grup de teatre que dirigia el Lluís Marco, impulsor de moltes activitats festives i culturals, però sobretot, recordo, el formar part ben aviat d'aquell grup de joves alegres, simpàtics, implicats, una mica esbojarrats, amb passió pel poble, la seva cultura, les seves tradicions, i que formaven el que llavors hem donat a tothom, la canalla de les monges. Amb ells vaig viure amb les obres de teatre que feien allà al casal. I amb ell el cap la primera que vam veure, els mesurers. I després ell, el fem tan curet, hi ha algú que vinc entre el costat, a l'alcalde i a la Pere, que feien de Roquet i Rovelló, si no recordo malament, amb moltíssima gràcia, per cert. Amb ells i elles, cuidaven per diari, amb els paons, les gallines vinyes, els paisans i altres ocells. I amb ells i elles vaig formar part, durant molts anys, de l'organització de moltes activitats, principalment de la Setmana Cultural, autèntic motor de la cultura al poble. Quants actes, activitats festives, xerrades, tallers, cuines, excursions, teatre, i que avui en dia formen part de les nostres tradicions. Els meus records van també als primers cercaviles amb els rodos i la baranya, els gegants fet per dos mestres i alumnes de la meva escola, o quan en la Maria Fèmides van pensar que havien de crear un grup de cavallers per recuperar el que feia molts anys havien animat les festes del poble, els clarestos i els escons. Jo de dir ho vam intentar de trobes, però no va haver manera de fer funcionar la gralla, no tenia prou ofera. I a partir d'aquí, llavors sí, amb nens i nenes, vam organitzar classes per formar el grup que fins avui ha acompanyat els gegants i els servicis en totes les festes del poble. Vam tombar amb ells i els gegantors pels cercaviles de molts indrets propers i allunyats de tot Catalunya. I aviat, al Roc de la Baranya, van estar acompanyats pel Rigoletto i la Guardiana, els gegants grans. Des d'aquí vaig ser dissenyadora, creadora, o com... Allà vaig entendre els estudis de l'escola a la mama. Més tard, va acompanyar aquests referides el grup de xerguers de la Mons, a qui coordinava i assajava. Fins que són els gegants i no van trobar remei per continuar. Els meus records van també a les caminades pel terme que la Beatriu Vives i jo vam començar a fer i a proposar i que ara són la secció excursionista de les monges que també va organitzar anys més tard el Cap i Miró. O la idea de fer un concert de la Pedrera amb la Beatriu i que ara són una realitat ben avalada. I el nostre mar, el mar que, havent nascut a muntanya, encara ara meravella. I com no, les festes majors, amb el seu record de campanes, que també feia sonar abans la Joaneta, i que també fa sonar a la família Progués, per anunciar el Parc Ferrer, o Benet, com diuen aquí. Una de les tradicions més boniques i emocionants de Roc. I el vacuum, i els dinars de festa amb la família i els que no s'acaben mai, i la fira amb els amics i amb els fills, i els bars. I amb més temps, el vacuum m'agrada ballar. I sabeu també com m'agrada el cinema. I quina sort està casada amb el nen de cinema, en Julio Barrero, amb qui, des de fa de abans, i junt amb altres companys, com la Sònia, com un part de l'organització de la FIRA.
fins a arribar a la meva segona casa, l'escola Salvador Espí. De 5 anys som tota una vida dedicada als nens i nenes del poble. I quan hi ha tres dels meus alumnes i quantes anècdotes. Com la de nens de 8 anys que va fer una llibreta amb tots els projectes per anar demà a l'hora del món. No és molt clar de res. Els mates, el que és el que necessitava. La gràcia està en què donava per fer que jo aniria amb ell. O aquella nena que cada dia al matí venia i em deia que s'havia inventat una paraula preciosa. O aquella vegada que havia d'anar una setmana de colònies, que vaig tenir els meus fills bastant aquí i era cansada, em vaig aixecar molt aviat per arreglar de tot i quan ja ho tenia més, que s'ha de ocupar, i vaig a dormir. Fins que van venir les mares, els meus alumnes, per esperar per acostar-me, en veure que no arribava, i vaig esperar 30 hores, més de 5 minuts, amb tots els nens i nenes que em regalava. Us podeu imaginar el tràmit que vaig passar. I quanta estimació he rebut, i espero, també he imaginat, a aquests nens i nenes que formen part d'aquesta professió tan diversa de gent i que molts com jo han vingut de diferents punts de Catalunya, de l'Estat i del món. Aquesta gran diversitat comporta una gran riquesa cultural. Però si és també una gran feina per part de tots per facilitar i aconseguir la integració i l'arrelament del món. I això passa pel coneixement. I aquí hem estat sempre treballant. Tenim molt clar que era el meu deure com a mestre proporcionar a l'alumnat el coneixement de tots els aspectes relacionats amb la història, els costums, els llocs, les tradicions, els paisatges, la llengua, sobretot la llengua del nostre poble. Un infant és com un arbre. Per aquest saber ha d'estar ben arrelat al lloc on viu. I sense perdre mai els orígens familiars, ha de sentir-se part de la comunitat. Ha d'estar integrat. Si sent el poble de cop seu, l'estimarà, el respectarà i treballarà de cal per millorar-lo. Si entre tots aconseguim això, segur que serà més fàcil tirar endavant com a poble. En aquest món que canvia tan ràpid, que cada vegada és més divers i dispers, i que requereix adaptacions contínues. I deixeu-me que des d'aquest lloc privilegiat faci una mica de vista i m'atreveixi a donar-vos algun consell on has creat una petició. Cal que entre tots, famílies, escoles, associacions, entitats, comunitats, en definitiva, tota la comunitat educativa, siguem models a seguir els nostres infants i joves, que recolzem l'escola i els seus mestres, en el lloc de la consciència de la tasca tan gran que fa. I des de venir també als pares i mares que avui sou aquí, que l'escola és la segona casa dels vostres nens, però que la casa, la família, és la primera escola. No oblidem mai això. Així que famílies, centres educatius i tota la comunitat remenem junts cap a la mateixa direcció. Formar els futurs ciutadans de Rosa. Formar persones per damunt de tot, nobles de cor i de ment oberta. I ui, em penso que m'he posat molt seriós i sentimental. I ja us he volgut per anunciar la festa, per començar la nostra festa gran. Perquè fer un regó vol dir això, cridar, divulgar, per descartar els pocs vells tot aquest presencial
pesca és també cultura i ens arrela. Un poble que conté és un poble que progressa. I un poble que viu la pesca és un poble més feliç. I ja acabo, però no ho vull fer sense enviar un record molt especial i una forta abraçada a tots i cadascun els que heu estat els meus alumnes. Us ben asseguro que sou part molt important de la meva vida. Gent de Roda, nens i nenes de Roda, visca la joventut, visqui els grans que se senten joves. Per la cultura i la pau i llibertat, visca Roda de Barà i visca la festa major. Moltes gràcies, Pilar, per aquest pregonàs que he tingut aquest any, tan sentit, tan teu i tant de tots nosaltres. Tot seguit, donem la paraula a la taula de Roda de Barà, Pere de Gisella. Bé, moltes gràcies, Pilar, moltes gràcies per aquest pregó tan sentit i tan ben llegit, com el teu català occidental, el teu català acabant entre el Priorat del Camp de Tarragona, el teu català més mal de les terres, el teu català de les Eres Obertes, el teu català on no hi ha gairebé cap vocal neutre, és el seu català. És el català que ha ensenyat a nens i nenes, nois i noies, i homes i dones de Roda, perquè la Pilar ha ensenyat a nens que avui poden tenir 5 anys, fins homes i dones que avui poden tenir 45 de bé, i els ha ensenyat a llegir així, i a mi em sobtava, perquè quan em sentia llegir els meus fills, aquestes lletres que em veuen. Era les lletres, que són les lletres de la Pilar. Pilar, no que no tinguis mai, segueix així. Per molts anys, que siguis fent una rodenca amb arrels, pel que hi haurà, encara que no hi ha més altres que es posen a la passada, pel que hi haurà per anar per un rei. Antonio, enhorabona. Enhorabona. Tinc una Pilar, que posa un bon fill de bon grau del que hi haurà, per tenir aixecar davant amb llum. Gràcies a tots per ser aquí, que ho diu la Festa de Joves, que la Festa de Joves vam començar una mica més tots, però que la vida segueix, hem de mirar endavant, gaudiu de tots els actes que hi ha programats, qualsevol acte us pot també, tots trobareu el vostre acte. Bona festa a tots i endavant. I bé, tot seguit arribarà el moment més sorollós, ja que així ens van assegurar el Ball de Diables de Roda de Barà, que precisament estrenen vestimenta, no sé si ho heu vist, però estan tots molt guapos i molt guapes. Hem de dir que en primer lloc faran els versots, que ja estan pràcticament preparats, i després es farà una encesa. Finalment, la tronada, que la pregonera doncs serà l'encarregada d'encendre aquesta tronada. Glass will break. I will see.
is a gift that we don't see. Brought to light by the storm.